L'Ajuntament de Serra impulsa un protocol municipal de prevenció contra la violència de gènere, on s'arrepleguen unes pautes comunes d'actuació i la informació necessària per abordar esta violència de manera eficaç. La violència de gènere, entesa com la violència exercida sobre les dones, afecta l'essència de les relacions humanes, atemptant contra els drets fonamentals com la llibertat, la integritat i la seguretat de les persones. Però, amb quins recursos comptem a Serra? Disposem de diversos recursos que es coordinen entre ells per fer una atenció integral dels casos. I com ho fem? Apropa't i actua. Si presencies una situació, actua, sempre protegint-te tu i protegint a la víctima. Acompanya i informa. Tracta d'assegurar el benestar de la dona agredida mentre els serveis especialitzats arriben i se'n fan càrrec. Rebutja. No la deixes sola fins que aparega la persona de seguretat. Si has identificat a l'agressor, informa els cossos de seguretat perquè prenguen les mesures oportunes. El protocol també detalla la informació necessària sobre la denúncia, on es presenta, com es tramita i quin és el procediment. Si vols més informació, consulta el protocol complet en la web de l'Ajuntament.